Nosaltres ja avanço que votarem a favor. Ens sembla una moció que recull una reivindicació que almenys nosaltres hem sentit bastant històrica i que fa molt de temps que aquest municipi reivindica, no els nens, no els infants, que són els principals afectats, sinó els pares i les mares. Malgrat això, jo comparteixo la reflexió que feia la Roser. Crec que l'atenció primària s'ha d'enfortir, que segurament en molts casos doncs, hi ha un mal ús, però que tampoc es pot posar la responsabilitat sobre els professionals de la salut, perquè en les condicions en les que estan, amb 7 minuts, si no recordo malament, per pacient, doncs és difícil que demanar-los a més doncs, aquest plus. No? Malgrat això, doncs, clar, hem de tenir en compte les nostres circumstàncies com a ciutat. Un de cada 4 santcugatencs és un menor d'edat i això s'hi ha de sumar els seus pares. Per tant, diguéssim que el públic afectat és molt. Hi ha ciutats que fa temps que tenen aquest servei de pediatria i, per tant, per la dificultat, diguéssim, dels propis pacients de, tant de determinar què tenen com, que, com de ser autònoms, diguéssim, en el seu propi indicis de malestar, és difícil fer servir... És normal que els pares vagin als serveis d'urgències d'una forma, diguéssim, més habitual. Vull dir, perquè s'entengui, és un tipus de pacient doncs, que... molt soroll, que és complicat, diguéssim, i per tant els pares és normal que s'espantin i que vagin a urgències. Això no vol dir que sigui el que han de fer, que sigui el canal que s'ha de fer habitualment, però que es pot, diguéssim, comprendre des d'una vessant completament humana i per tant que hi hagi un servei de pediatria d'urgències a la ciutat, segur que se li donaria un ús. Estem, doncs, perfecte que s'estigui desenvolupant aquest pla. Diu la Mireia que serà participatiu, per tant, doncs, en la mesura que puguem, com a força política, també hi direm la nostra i posarem de relleu doncs, les necessitats i les mancances que té aquesta ciutat. Però, com a primer pas, reivindicar que existeixi aquest servei, doncs, li donarem suport. Gràcies.